ell explica que el paisatge és el des d'aquí, des de Blanes fins a Sant Feliu de Guíxols, a la nostra costa. Són els temes que la gent d'aquí coneix també, el qual, doncs, gràcies per fer aquestes concessions. Fins i tot n'hi ha un que hi ha al Templet de Blinner, que és el de Jardí Botànic. Per tant, gràcies per ser aquí. Jo presento aquí, després tu fas escriure, sí? Perfecte. Toni, tu, si tens alguna cosa per explicar, tot teu. Gràcies. Bueno, doncs com a Carles, aviam, jo en principi com a pintor ho pinto tot. El que passa que, bueno... Molt bé. Sí que és veritat que el tema de roca és un tema que a mi m'agrada, m'apassiona, amb el tema de la llum, l'ombra, i bueno, és un tema que realment tendeix a agradar a la gent, o sigui, és un tema que atrau bastant. Llavors em dedico a això. El Carles i el Lluís em diuen porta roques, doncs jo porto roques.